On va quedar tot el meu amor? Aquest que et vaig donar i que vas guardar al teu interior? T'ha servit per alguna cosa, amor? O el vas guardar en un racó? Et va donar calor a les nits fredes? Et va acompanyar els dies de calor? O ho vas menysprear quan te'n vas anar pensant que mereixies una mica millor? Necessito recuperar aquells moments de què parlàvem tot el dia, quan jugàvem tu i jo, a qualsevol cosa que ens acompanyés mentre construïem un món al nostre voltant. El trobo a faltar i encara que vaig tirant cada dia, mai no és suficient perquè hi ha un gran buit al meu cor. Escolto música, ploro i em sento intranquil·la. Intento omplir el buit que hi ha dins de la meva carcassa. Sempre t'estic esperant, no vull renunciar. Però què passa si al final del dia me n'adono que tot és un somni, o més aviat un malson del qual no puc despertar? Sí, sóc pesada, què vols que et digui? M'hauria de rendir a aquest infern, perquè el fet que no estiguis aquí m'esquinça, de vegades no em vull aixecar. Igual al final dels meus dies, descansant a la terra, m'adonaré que no va servir ni per rearmar. El meu maleït cos malmès o el meu cor que no deixava de palpitar.